Brussel·les acull a centenars i milers de catalans que estan aquí per defensar la seva llibertat davant d'Espanya. Exactament 45.000 catalans, segons les forces policials belgues, es trobaven defensant el dret a votar i la llibertat dels presos polítics. D'aquests 45.000, aproximadament uns 300 eren cartadeuencs. D'Espanya n'esperem ben poca cosa. L'únic que volem és el 21 de desembre a guanyar les urnes amb vots per una gran àmplia majoria i a partir d'aquí que Europa i Espanya, però també sobretot Europa, ens escolti i d'una vegada faci justícia per un poble català que es mereix la llibertat plena i absoluta. No sé si són nervis, és molta emoció. Molta emoció veient doncs, la gent superorganitzada, cívicament, aquí vagin els castellers que s'estan organitzant, tots són colles, aquí hi ha els de Cardedeu, i tot superben organitzat, supercívicament, no sé, és molt guai. Home, jo penso que si ens hem pres l'esforç i l'entusiasme de venir fins aquí, que no és fàcil, és perquè pensem aconseguir alguna cosa, pensem aconseguir que Europa ens escolti, ens vegi, potser més en la capital d'Europa que quan ens manifestem a Catalunya. Una manifestació pacífica i amb l'objectiu de fer despertar Europa amb el lema Europe Wake Up després de no haver fet res amb l'aplicació del 155 a Catalunya. La manifestació va ser seguida per diferents polítics, entre ells Gabriel Rufián, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament, o el mateix Carles Puigdemont, que es va afegir al recorregut minuts després. Fora de l'àmbit que ocupava aquesta manifestació, l'ambient era de festa. Catalans i catalanes van gaudir d'una jornada de música, càntics i cultura, amb gegants i castellers a Brussel·les, i ni la pluja, ni el vent ni el fred els va aturar per transformar en groga la capital belga.